Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Carmen i avui en valencià en un minut us presentaré el gènere femení o masculí d'alguns substantius en valencià. Molt bé, comencem. Així hi ha una sèrie de paraules femenines i volia recalcar que les paraules postres, anàlisi, aroma i resplendor són paraules que les he trobades en proves diferents dels exàmens anteriors de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià. A més, hi ha paraules com esplendor, olor, allau, au, dent, nespra, calor, síndrome, cercavila, sida, suor, claror, marató, les incisives, les pólvores i, per descomptat, les postres. Pel que fa a les paraules masculines, a mà dreta tenim 5 paraules que són les que més he trobat en les proves de certificació de la Junta Qualificadora, que són els afores, els bacteris, els espinacs, els llegums i els narius. A més, cal prestar atenció a les paraules següents: el costum, el front, el senyal i el titella. Recordeu que les següents paraules també són masculines, com per exemple un ordre, un anell, un avantatge, el batent, el deute, el pebre, el compte, el corrent, així com el pendent, el dubte, el eixiu. Fins ací l'episodi d'avui. Si us agrada, per favor, compartir-lo amb els teus amics i amigues. A més, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. Ens veiem per ací. Adeu!